cervesa, aperitius i música en viu. La cerveseria Sant Jordi ha organitzat un tast d'algunes de les varietats de cervesa que ja s'estan produint a Calpeó. Prop de 50 persones s'han acostat al magatzem modernista cardedeuenc per a formar part del jurat encarregat de valorar com ha de ser la cervesa que la Raquel Clavell i el Joel Peris començaran a comercialitzar a partir de l'abril. La valoració per part de la gent, perquè ells fossin els que ens diguessin, ens matisessin quins punts els agradaven més, quins menys, dolços, amargors, colors, olors, jugant una mica amb tot això per saber els gustos de la gent. Ens ajudarà finalment a nosaltres a saber la recepta final que farem nosaltres. Pale Ale belga, Dry Stout, Pale Ale amb sègol, Indian Pale Ale i Strong Pale Ale han estat les varietats de cervesa que els participants han hagut de valorar per ajudar a la Raquel i el Joel a perfilar la seva cervesa definitiva. Les melodies de l'anglès Steve Polk han estat les encarregades d'omplir de so els sabors de la cerveseria Sant Jordi. A més, els anfitrions d'aquest tast de cervesa artesana han explicat als assistents com és el seu procés d'elaboració. Realitzades tan sols a partir de malt, llúpol, aigua i llevat, la voluntat d'aquests elaboradors de cervesa artesana és oferir un producte completament natural.